començarem amb un primer plano tancat. Com de tancat? Doncs no vull que es vegi res de tot això. D'acord. Què t'ha semblat l'hostal? Estaves a la millor habitació. Ai, perdona, soc la Rita. De fet, ja vam treballar junts quan va passar tot allò de les inundacions. Fantàstic! No s'han dignat ni a enviar-me una productora de veritat. Sí que sóc una productora de veritat. Ajudant de producció, de fet. Veus? De totes maneres, si hi ha alguna cosa que necessitis... Necessito exactament això. Hola! Ei! Si necessites qualsevol cosa, ja ho demanaràs. Ah, sí? Qualsevol cosa? De feina, fill. Estem a punt d'entrar en directe. Molt bé, és l'hora de la marmota. Molt bé, Larry. En 3 enfoca'm. Serem dins en 5, Ronda. Rita. 4, 2. 3, Sempre fa aquesta gracieta. 2... Un cop l'any, els ulls de tot el país es giren per mirar aquest petit Nostradamus de l'oest de Pensilvània, per mirar com un crac fa la seva feina. Però qui és aquest mestre? En Phil de Punxsutawney, el meteoròleg més famós del món. Una marmota, que segons la llegenda pot predir l'arribada d'una primavera primerenca. O sigui que, què passarà aquest 2 de febrer del 1993? Veurà la seva ombra? No veurà la seva ombra? Necessitarem cadenes per la neu o crema solar? La verdadera pregunta que ens fem és, la sort d'en Phil penja d'un fil? Com cada any des de fa 100 anys volem sentir aquest bon company que ens digui quin serà el temps que ens espera. Pot semblar estrany o pintoresc, però puc entendre el marmotesc i sabrem si ve la primavera. És el lloc idoni que sortir amb Philip de Punxsutawney. L'encerta mai és erroni. En Philip de Punxsutawney l'endevina els endevins, profeta del cel. M'ha dit en marmotesc que ha vist la seva ombra 6 setmanes més d'hivern. D'aquelles vegades on la televisió ens falla, perquè no pot fer-nos sentir l'autèntica excitació de veure un esquirol gegantí predint el temps. Des de Punxsutawney us parla en Phil Connors. Que llarg! Ho fem un altre cop sense el sarcasme? Però si l'he provat. Aquesta és la bona. Ens veiem al bar. Sempre és així. Ei, tingueu la furgoneta a punt. I tu què mires?